L'accident mortal s'ha produït en aquest punt quilomètric a la carretera de Sesgleieta a Esporles, a només un quilòmetre del poble esporlerí. Segons fonts de la investigació, el jove accidentat de 26 anys tornava a Palma tot sol després d'haver anat de festa a la revetlla de Sant Pere. Se ha producido una salida de vía de un vehículo con un ocupante, ha resultado fallecido, ha salido a volcado y ha chocado contra un muro de piedra en la carretera que va de Esporles a Valldemossa, aproximadamente a un kilómetro de Esporles. Els bombers de Solla i de Calvià han necessitat dues hores per treure'l d'entre la ferralla del cotxe, però l'impacte ha estat tan fort que el personal del 061 no ha pogut fer res per salvar la seva vida. Encara són visibles les restes de l'accident mortal a l'entrada d'Esporles. Segons els testimonis, el jove tornava de la verbena de Sant Pere quan tot sol va sortir-se de la carretera i va impactar contra aquest mur. Ha passat este el chico con el coche y el coche, claro, ha quedado empotrado allí en la pared y lo han sacado del coche y estaba muerto. El bala d'Esporles, Miquel Ensenyat, ha fet una crida a la responsabilitat a l'hora d'agafar el cotxe quan es va de verbena. Des de l'Ajuntament sempre estem amb les precaucions en tot, informar la gent que hi ha controls, que s'hi sigui responsable, i mira, malauradament aquestes coses passen. Amb aquesta nova víctima mortal, en el que duim d'any, 25 persones han perdut la vida a les nostres carreteres. Divendres cap vespre, una dona moria en un accident de trànsit que es produïa a la carretera de Llucmajor a Campos.